al Artemaníacos. ¡Ey! ¿Qué fas? Això no te puedes hacer apropiación cultural de las cosas, com es diu això, no, està de moda això de l'apropiación cultural. Soc en Jordi. Hola, Artemaníacos, esto es Art Attack, el programa de manualidades que te demuestra que no hay que ser un gran experto para ser un gran artista. Empezamos. Home, pels que no el conegueu, que espero que el conegueu, és en Jordi Cruz d'Art Attack i jo he xupat tants programes seus i la meva pregunta és com ets capaç de fer-ho, perquè jo ho intentava però en aquell moment, quan jo tenia 6 o 7 anys i ho mirava, no sabia, no es podia rebobinar. Ah, era complicat i a més molta gent intentava fer la manualitat al moment i no, perquè la pintura no s'asseca en un pas o a otro i aquestes coses s'ha de tindre. Les manualitats eren un punt de molta paciència, a més és el que agrada, les manualitats, fer feina, treballar-ho, deixar-ho secar, després anar... I després hi ha el punt fast food de ràpido, però això també hi havia els art atac fugaz que fèiem allà enmig del programa, que eren coses com molt més senzilles, o la manualitat al final que només era por unes pintures i lo dobles i lo bajas i tal, era més senzill, però... S'ha de tindre molta paciència per fer manualitats. Bueno, per tot en aquesta vida s'ha de tindre paciència. Llavors, creus que sí que cal ser una mica expert per ser un gran artista? No, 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 això mai, mai. No fa falta ser un expert per ser un artista. I a més, també està clar, o sigui, jo crec que va haver un punt de confusió perquè la gent pensava que tenia que sortir-te igual que el programa. I no, jo he fet moltes classes de manualitats, molts tallers de manualitats, i sempre el primer que deia, no t'ha de sortir... Com m'ha sortit a mi, si tu vols pintar l'elefant de color rosa, doncs és rosa. Si ho vols fer-ho d'aquesta forma, doncs és d'aquesta forma. O sigui, no tens que fer les coses intentant que quedin igual, sinó tens que posar el teu punt de creativitat. Doncs parlant de manualitats, com portes l'origami? L'origami bastant bé, bastant bé. Vamos, així, mira, jo sé fer un cubo inflable amb una fulla. Ostres, això és next level, però t'ho farem fer una cosa més senzilla. D'acord? Tinc aquí fulls d'in A4, vale? I el que farem és dos avions de paper, vale? I a veure qui el llença més lluny. Sí, perquè hi ha un punt d'aerodinàmica, eh? Ja no estan manualitats. Això ja... Tu tens pinta de saber d'aerodinàmica. Ho dius perquè sóc xinès? No, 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 perquè ets jove i he estudiat molt més que jo. Llavors, hi ha un punt que diria, s'ha de col·locar esto? No, vamos, faltaria. No en tinc ni idea. Perquè fos xinès. Perquè sempre m'ho diuen, els xinesos se'ls donen bé les matemàtiques, els números i coses així. Doncs no, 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 no. Ara ja veuràs, aturaré l'avió i arribarà molt més lluny que el teu. A veure si és veritat. Va, som-hi. Vale, tu, jo he fet el que abans li deia un planejador. El teu és el que li deien antes un coete, en plan, aquests són més punxeguts i va més picat. Un supersónico, no un coete. Això és una, així, això és pura enginyeria. Anem a fora a provar-los o no? Vinga. Ha de ser una competició real i lleial. Veus aquestes rajoles? Doncs aquí marca la sortida. Pere, pere, tisores. Un, dos, tres, ja. Un, dos, tres, tisores. Espera, clar, clar, no, seria un, dos, tres, ja. Un, dos, tres, ja. Un, dos, tres, ja. Vamos! Vale, doncs començo jo, vale? Tres, dos, un. ¡Ojo, eh! ¡Ojo! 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 ¡Ojo al dato! ¡Mira dónde llegó el avioncito! Et toca. Ah, és que hi ha molt de vent, ara. No es pot fer. Quan un en sap, no hi ha excuses. Ah, és que tu ho notes, no? Sí, sí, sí. Oh. Noto la brisa aquesta... Bueno, però mira, m'arriscaré. Sí? Vinga, va. Perquè això és qüestió d'arriscar-se, aquesta vida. A la una, a les dues i a les... Oh! No, no, mira, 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 mira on se'n va, mira on se'n va. Estan aquí distants. Aquí, no crec. A veure, en teoria era llançar-lo no, no. Lluny cap allà. Però això no era punteria de veure qui arriba en aquesta punta, era qui arriba més lluny. I si fem passes, mira, una, dos, tres... 6, 7, 8, 9, vale, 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 des d'aquí, eh? Cuidado, no t'atropellin. No es val, no es val! Jordi Cruz és un trampós, tan d'Art Attack per acabar fent trampes amb un avió de paper. Jo crec que podem haver-hi una revanxa ben feta, amb una mètrica al terra i a veure qui la llença més lluny. Em prepararé. Feu bon data, eh? No, no, no sigueu amb males persones. Adéu.